Tècniques d'inhalació. Càmeres sense mascareta. Primera opció. Inspiració profunda i aguantar la respiració entre 5 i 10 segons. Destapar l'inhalador, col·locar-lo en posició vertical i remenar-lo uns 5 segons. Important: remenar l'inhalador sense la càmera. Col·locar l'inhalador a la càmera d'inhalació i treure l'aire a un costat. Col·locar el broquet entre les dents amb els llavis al voltant. Comprovar la mobilització de la vàlvula. Fer una pulsació i inspirar profundament. Aguantar la respiració entre 5 i 10 segons com a màxim. Treure l'aire a un costat i tapar l'inhalador. Si es necessita una altra pulsació, esperar 30 segons i repetir el procés. Segona opció. Destapar l'inhalador, col·locar-lo en posició vertical i remenar-lo uns 5 segons. Important: remenar l'inhalador sense la càmera. L'infant ha d'agafar el broquet amb les dents i tancar els llavis sobre la peça. Fer una pulsació. Respirar pel broquet. Fer 5 respiracions lentes i profundes. Comprovar la mobilització de la vàlvula. Tapar l'inhalador. Si es necessita una altra pulsació, esperar 30 segons i repetir el procés.